Si vos passeu per Gran Casino, que és on estem, el vidre que dona als gegants està ben brut de tots els xiquets que se fiquen a veure'ls i això, a llegir, no? Tota la informació que tenim allà en el banner, i per nosaltres pues, és un goig i és una manera de voler apostar pels gegants com a mètode de difusió de la tradició i la història del nostre poble. I sense més, no m'enrotllo més, donem pas a Amparo de... Segon, el nostre Villarreal Club de Futbol, que té més de 1.000 indústries, més de prop de 2.000 comerços, que som ja 52.000 i pico habitants, quasi 53.000, i que siga capaç de mantenir el seu cor de poble, que és el que m'agrada dir moltíssimes vegades, ciutat en cor de poble, és una molt bona aposta de la societat per no perdre els orígens, per no perdre d'on venim i per intentar anar articulant cada vegada més, sense perdre aquesta tradició nostra, elements que ens facin unir-nos. Avui així, Pasqualet, Marigràcia, Pinella i Jaumet ens han fet unir-nos de nou en un mateix acte i en un projecte comú a algo tan important com la Caixa del nostre poble, com la Caixa Rural de Vila-real, la presidenta Sònia està sent nosaltres, a Espanyol, que treballa, evidentment, com saben, en tot el poble, incansablement, ahí està Amparo, peregrina contínuament demanant-nos ajuda a tots per als xiquets en càncer, i a la colla gegantera, que són qui cuiden dels nostres gegants dia a dia, com ho fa el Rosari en la nostra Mare Déu de Gràcia, i tantes entitats que s'impliquen per a que el nostre poble, com dic, avance, però al mateix temps que avance i que faci front als reptes del segle XXI, als reptes que fan falta en aquests moments per a sobreviure i per avançar i triomfar en un moment com aquest, no es perden les arrels i realment d'on venim.